Ara us ensenyem Freixes Espardenyes. És una marca nostra, molts models són dissenyats per nosaltres. Els podreu trobar tots a la pàgina web nostra, feta per Lourdes, espardenyesfreixes.com. Vale? Ja us coneixeu els models. Aquí són 3 models clàssics, bàsics, però amb moltes combinacions. Anem a veure una mica el model número 1, el que més es ven, que és el Jolie. El model Jolie seria aquest. En negre és novetat, sempre l'hem tingut amb ells, el Jolie pla, el Jolie 5 cordes, que ho fem en negre també, i el Jolie 7 cordes, tot de cànem natural. Aquest és un disseny nostre, aquest és nostre, La fabricació no, però és nostra. Després tenim el pinxo, el qual el pinxo ho podem trobar amb una cunya, pla, 5 cordes, amb elàstic, sense elàstic, amb plataforma. I novetat hem fet una mica combinacions. Hem combinat 3 colors, blau marí cru, després veurem un altre que és salmó i cru, i un altre que és arena i cru, a part de tots els colors llisos, negres, blancs, caquis, blaus, el que vulgueu. Aquest és el pinxo elàstic, porta aquí elàstic, una cunya, però podem fer els que vulgueu. Un altre model nostre que en tenim és el Sahara. Aquest és pla, també el tenim amb una cunya, veieu, tot natural, i podem fer altres combinacions, com seria aquí el color natural, amb l'elàstic natural, natural amb elàstic negre, elàstic blau, elàstic que sigui. Ara us veurem tots per sobre. Això és Freixes Espardenyes. Podeu mirar la pàgina web i també podeu seguir-nos al YouTube. Podeu seguir per aquí o per aquí baix a Instagram. Vale? Anem a veure's tots.